Hola, bon dia, bon dia a tothom. Avui us vull parlar de l'energia, i en concret de l'energia que va aconseguir moure tot el que era la ciutat de les xemeneies de Terrassa, en concret del vapor Aimeric Amat i Jove ara ja fa uns quants anyets. Amb la revolució industrial del segle XIX podríem afirmar que van haver-hi tres grans puntals. D'una banda tindríem la màquina de vapor, tindríem el carbó i tindríem la indústria siderúrgica, molt estretament relacionades unes amb les altres. La màquina de vapor, que s'aplicava sobretot al que seria la indústria i el transport, necessitava molt de carbó. Per poder construir el que eren les màquines de vapor, les locomotores, parts d'aquests nous vaixells que s'estaven construint, tota la maquinària de les fàbriques tèxtils necessitava la siderúrgica. I la siderúrgica necessitava una quantitat molt elevada de carbó per poder alimentar el que eren els seus alts forns. Per això, podríem afirmar que el carbó es va convertir en l'energia de primer ordre del segle XIX. La revolució industrial va marcar l'inici de l'ús massiu de l'energia dels fòssils, concretament del carbó mineral, per moure les màquines de les fàbriques i per bombar l'aigua de l'interior de les mines. Fins a aquell moment, les energies de sang dels humans i del bestiar, les energies de la naturalesa, l'aigua i el vent, movien les màquines. Amb el perfeccionament de la màquina de vapor, es va fer un pas gegantí en la disponibilitat d'una energia constant, incansable, per moure les màquines a les fàbriques i després per moure vaixells, trens i vehicles. La màquina de vapor convertia el vapor a pressió en un moviment, en una energia mecànica capaç de moure telers, centrifugadores, cardes, salfactines. El carbó fou la font d'energia que alimentava les màquines de vapor. La combustió del carbó proporcionava l'energia calorífica necessària per convertir l'aigua en vapor a pressió, amb la força suficient per moure els mecanismes i les màquines connectades a la sortida de la màquina de vapor. El carbó i la màquina de vapor han estat inseparables i han estat el motor de la revolució industrial des dels seus inicis a Anglaterra a finals del segle XVII fins a principis del segle XX. A la relació entre carbó i màquina de vapor cal afegir la indústria tèxtil. El primer procés en mecanitzar-se i expandir-se ràpidament. La mecanització i l'ús d'energies inanimades fan possible la fabricació en massa, incrementant enormement la productivitat i, per tant, la major disposició de manufacturats a un millor preu. Aquest model fabril es va aplicar a les principals ciutats i pobles, en edificacions industrials anomenades vapors, pel fet de disposar de màquines de vapor per moure la maquinària. Actualment, podem visitar en l'interior del vapor Aimeric Amat i Jove el que van ser les seves carboneres, les calderes, la màquina de vapor, la seva xemeneia. Jo us plantejo una petita pinzellada que us animo a que ho pugueu ampliar fent una visita a aquest magnífic edifici que, per sort, com que ara és un museu, doncs ho podem fer. La producció carbonera catalana no donava l'abast per poder proporcionar tot el carbó que necessitava la indústria catalana. En el cas del vapor Aimeric Amat i Jove, el carbó principalment venia del que seria el País de Gal·les i d'Anglaterra, que arribaria fins al port de Barcelona. Un cop allà, amb tren arribaria fins a Terrassa i un cop arribat a Terrassa, amb carros anirien a buscar tot aquest carbó i el portarien cap a les carboneres del vapor, de la fàbrica. Abans d'abocar-ho per unes plaques que trobaríem en el terra, hi havia una gran bàscula que primer pesarien el carro amb el carbó, abocarien tot el carbó a les carboneres, tornarien a passar els carros i així podrien saber amb exactitud quant de carbó havien adquirit i així doncs pagar el que era la minuta. Val la pena recordar que el carbó és un combustible fòssil, amb un origen orgànic, amb un procés geològic que es va iniciar fa aproximadament uns 300.000 milions d'anys, en un període anomenat carbonífer, amb un altre període molt més ampli, que va ser el paleozoic. Els seus jaciments s'originaven a partir de residus vegetals, troncs, branques, plantes, fulles, que van anar quedant dipositades al fons de zones pantanoses, en diferents estrats, i es van anar descomponent, primer en un ambient amb oxigen, i amb el temps van quedant coberts de sediments, donant pas a un procés de descomposició anaeròbic, és a dir, sense oxigen. El carbó és una roca sedimentària d'origen orgànic, de color negre i marró fosc. Es fa servir principalment com a combustible fòssil pel seu elevat poder calorífic, gràcies al fet que té un contingut majoritàriament de carboni.
Els carbons es poden classificar pel percentatge en carboni que contenen, que està relacionat amb el percentatge d'humitat i d'impureses, i així ho podem diferenciar entre, per exemple, tipologies com la torba, el lignit, hulla i antracita. El carbó mineral és el combustible fòssil que va alimentar totes aquestes màquines de vapor al llarg de la revolució industrial i van ser l'energia característica d'aquesta època. A les 4 carboneres de la fàbrica hi cabien 600.000 quilos de carbó. El trasllat del carbó als fogars es feia manualment, usant pales, coves i carretons. La feina dels carboners era molt dura per l'esforç físic que havien de fer i especialment per la concentració de la pols de carbó que era present a l'aire i els provocava malalties respiratòries. En el vapor hi havia 2 calderes que funcionaven alternadament perquè així mai s'aturaria el que és la màquina de vapor. Arribaven a consumir prop de 12.000 quilos de carbó diaris. Normalment els que treballaven a les calderes eren homes, sobretot per la seva constitució física. S'explica que arribaria alguna noieta per portar-los una mica d'aigua, algun refrigeri, però que bàsicament serien aquests senyors els que es passarien en 2 torns de 12 hores diàries alimentant el que eren aquestes calderes perquè hem de recordar, soroll de telers, soroll de diners. Mai podia parar la producció, perquè si no l'amo no guanyava diners. Els treballadors de les calderes feien torns dia i nit per vigilar-les i mantenir-les enceses. Una de les seves tasques també era netejar un dels altres residus que provocaven aquestes calderes, que eren les cendres, els quals eren netejades diàriament. La gran cambra de calderes connectava amb les carboneres per una porta subterrània. D'aquesta manera, l'alimentació de les calderes s'assegurava amb relativa comoditat. Aquestes calderes van ser construïdes en ferro i les seves parets són de maó refractari per mantenir i resistir altes temperatures. Aquestes en concret van ser construïdes per l'empresa Babcock i Wilcox de Bilbao. Les calderes tenen 2 parts, el fogar i la caldera pròpiament dita. El fogar és el recinte on es produeix la combustió del carbó i les calderes és la part on es genera el vapor. El fogar és un forn on s'introdueix el carbó i on es produeix la combustió. Té 2 obertures, la porta d'entrada del carbó i la sortida de fums cap a la xemeneia. La porta disposa d'una finestra regulable per poder variar l'entrada d'aire a l'interior. L'entrada d'aire és necessària per aportar l'oxigen imprescindible per mantenir la combustió. L'altra obertura permet la sortida dels fums cap a la xemeneia. Perquè hi hagi una bona combustió, entre aquestes obertures s'ha de crear un corrent que absorbeixi aire de l'entrada i arrossegui els gasos calents cap a la xemeneia, passant entremig dels tubs d'escalfament l'aire el temps possible per aconseguir la màxima transferència de calor. Volen aconseguir un millor rendiment energètic i per això es força que els fums han de seguir una trajectòria que allargui el temps de permanència en el seu interior. Per això és fonamental el paper que tenen les xemeneies, en el qual aquestes generen un gran tiratge que el que faran és xuclar tot aquest fum, aquests gasos, i dintre del seu interior els aniran traient cap a l'exterior. Recordem que tenim una xemeneia entre 41 i 42 metres d'alçada que farà això precisament, xuclar tots aquests fums i aquests gasos i treure'ls cap a fora. Dintre del que eren les xemeneies també va quedar molt representat el que va ser el treball infantil. Nens molt petits, de 6-7 anys, que eren els ideals per la seva constitució física perquè poguessin netejar l'interior de les xemeneies, el que era el sutge, l'hollín, que són els coneguts com els escuraxemeneies. Malauradament hi havia molts casos d'accidents laborals d'aquests nens que un cop anaven pujant, netejant, doncs queien. Era una d'aquestes situacions denunciables i que després van portar també tot tipus de revoltes obreres per canviar la situació. En la part superior del fogar hi ha els tubs d'acer per on circula l'aigua fent un circuit connectat amb el dipòsit superior on s'acumula el vapor i es genera la pressió del vapor. A la part superior del dipòsit surt una canonada que porta cap a la màquina de vapor, més coneguda col·loquialment com la sala de la burra. Pensem que els obrers, quan arribaven allò a toc de pito, amb aquestes sirenes, aquest pito que avisava de que, cuidao, que potser estaves arribant tard, que havies de ser superpuntual, doncs la primera cosa que veurien tot just entrant a la fàbrica seria aquesta sala on estava la burra. És una habitació preciosa,
decorada tot amb rajoles de diferents colors, així uns tons suaus, pastel. S'explica també que havia de ser una sala maca perquè hi ha un balconet on l'amo de la fàbrica, qualsevol dels tres, podria rebre visites, sortirien fora en aquest balconet i podrien veure i podrien mostrar la seva sala d'11.000 metres quadrats als seus convidats i per tant havia de ser un espai digne de poder rebre visites. La pressió del vapor es controlava mitjançant un regulador compost de dues esferes que giraven. Quan a causa de la pressió les esferes giraven molt de pressa, tenien tendència a enlairar-se i escanyaven l'entrada del vapor quan la pressió d'aquests era excessiva i viceversa quan hi havia poca pressió. El vapor penetrava en el cilindre, que accionava i mantenia el moviment dintre seu un pistó. El pistó enllaçava amb una biela i un manubrí que feien girar una roda gegantina o volant. En girar, sortia de la sala de màquines cap a les naus per una finestra i una obertura subterrània. A l'interior de les naus, la corretja principal accionava uns grans rodets que alhora transmitien, mitjançant corretges i embarrats, politges i corretges que s'anaven provocant moviment els uns als altres i facilitava l'activitat a tots els racons de les naus. Cada màquina tenia dues politges, l'una de funcionament i l'altra anomenada politja boja, que girava sense transmetre moviment a la màquina. Quan interessava que una màquina no funcionés, la corretja es col·locava al que era coneguda com la politja boja. La màquina de vapor original del vapor Aimeric Amatí-Jover no s'ha conservat. Es va vendre com a ferro vell l'any 1915, quan es va implantar l'electricitat a la fàbrica. Per les fotografies, sabem que la màquina original era de doble èmbol, és a dir, aprofitava el vapor dues vegades, a alta pressió i a baixa pressió. Va ser construïda per la Nueva Vulcano Navegación e Industria. Tenia uns 400 cavalls i podia treballar a pressió de 10 atmosferes. Destacava sobretot el voluminós volant de 6 metres de diàmetre amb un pes de 19.000 quilos. La màquina exposada es va construir l'any 1897 a la Maquinista Terrestre i Marítima i va funcionar a la fàbrica Ponsa del Poble Nou de Barcelona, que produïa mocadors de seda. La màquina es va recuperar i es va traslladar al museu l'any 1984. Jo disfruto quan vaig al que és a la sala de màquines on està la burra, sortir al balconet i contemplar aquests 11.000 metres quadrats de sala de màquines, amb aquestes 90 obertures, claraboies que et donen aquesta llum, aquests dents de serra, amb les seves 300 columnes de forja, d'aquestes columnes que per fora les veus així superresistents i per dintre estan buides per aprofitar l'aigua de la pluja. Recordem que necessitaven aigua, molta aigua per aconseguir vapor. Llavors aquestes aigües podrien anar cap a uns dipòsits i així tindrien encara més aigua. Res, espero que s'hagi agradat, si us ha interessat, doncs perfecte, ens podem veure en un altre vídeo, us podeu subscriure al meu canal i res, això és tot fins ara. Adéu!